La llave de la vida, el elemento que permite que los seres vivos subsistan sobre la faz de la Tierra, el principal componente del planeta que habita el ser humano. Todo eso es el agua, un recurso fundamental para la existencia de la vida. Y hoy se conmemora el Día Mundial del Agua, una fecha señalada en el calendario debido a la importancia de este recurso que en algunos lugares del planeta empieza a ser un bien escaso. No obstante, ninguna zona está exenta de quedarse sin agua, puesto que hay varios factores que pueden reducir su existencia, como por ejemplo la contaminación. Las comarcas de la montaña alicantina, afortunadamente, guardan las mayores reservas hídricas de la provincia de Alicante. Ríos, pantanos, embalses, fuentes naturales, todos estos elementos existen en la Alcoyà, el Comtat y la Folla de Castalla. Pero su riqueza era mucho mayor hace décadas, cuando las actividades humanas no habían sobreexplotado todavía los acuíferos, secando algunas de las fuentes. Hoy, Día Mundial del Agua, es una fecha en la que cada uno de los habitantes de esta zona debería reflexionar para hacer un uso más responsable del líquido elemento que facilita la vida. Aigua en tenim, és a dir, en tenim prou i l'aigua no s'agota. El que s'agota és l'aigua de qualitat. És dir, quan tu utilitzes l'aigua, al final acaba embrutant-se, perquè acaben compostos ahí arribant o no tenen que arribar. Entonces és el problema. Tu tens quantitat d'aigua, tota la que vulguis, bueno, relativament tota la que vulguis, el que passa és que la seva qualitat no és compatible en el seu ús que tu li vols donar. Entonces el que tenim que fer és depurar-la, tenim que tractar-la, tenim que intentar utilitzar la menor quantitat possible per a mantindre-la en prou quantitat. Només és que comparar en les comarques veïnes, así la pluviometría es un poquet més alta i entonces això ens beneficia i ha sigut la base de la nostra indústria també, en certa manera. Té que ser un recurs molt important, sense aigua no es fa res. L'aigua és el mitjà de transport per fer tots els processos químics. Tots els processos químics i no solament químics, sinó també físics. És a dir, en el moment que tu estàs tintant necessites aigua, en el moment que tu estàs llevant necessites aigua. Per tots els procediments en fan falta. Doncs si tu no tingueres aquesta quantitat, si tu no tingueres aquest recurs, entonces no podries aplicar tot ese sector industrial. Es decir, prácticamente todo está basado en el agua. El avance de la tecnología ha remado mucho a favor de la conservación del agua, especialmente la que ya ha pasado por el uso humano. Las depuradoras dejan en bastante buen estado el agua que ha sido empleada en cada hogar de las comarcas. Algo más complicado es hacer lo propio con el agua de uso industrial, que cuenta con más contaminantes. De hecho, buena parte de las investigaciones en curso van encaminadas en ese sentido, porque sin agua de calidad, que no quepa la menor duda, no hay futuro. Tenim que aconseguir que, en primer, utilitzar la menor quantitat d'aigua possible, embrutar la menor quantitat d'aigua possible. I si ja l'hem embrutat, tenim que intentar a veure de quina manera podem tornar a netejar-la, com podem depurar-la. Entonces, actualment sí que existeixen, pràcticament tots, és un problema que està prou resolt. Les plantes de tractament d'aigua residual funcionen molt bé, i funcionen molt bé per aigua normal. És a dir, en el moment que tenim una aigua que tingui unes característiques un poc més rares, que són algunes aigües industrials, és on tenim algun problema. Entonces, ahí sí que tenim que buscar algun tipus de tractament alternatiu. Entonces això és més o menys el que estem estudiant així, diferents tipus de tractament per aconseguir que inclús les aigües que siguin més difícils poder-les reutilitzar o no tindre-les que tirar en els sistemes aquàtics. Jo no m'atreviria en aquests moments a gastar per consum humà el que està eixint de les depuradores, d'acord? De totes maneres, cada volta els sistemes funcionen millor i realment el que tenim que fer és gestionar, és a dir, cap on caminem, gastar menys. Tenim que intentar gastar menys i la que gastem reciclar-la. És a dir, el consum humà és l'últim i el consum humà val la pena utilitzar aigua nova. És a dir, anem a gastar-lo per altres sistemes i total el consum humà no és una part molt important del consum d'aigua.